Avui és el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Què fa l'Institut Català de la Salut per donar suport als treballadors i treballadores que han patit aquesta situació? Tenim eines internes, eines de suport, alternatives a les quals tothom es pot afegir. I què fem també? El que fem és donar suport a la campanya Rebobina que du a terme l'Institut Català de les Dones.